fent preguntes, són dos convidats de secció que tots els que plantegin canvis. Problemes que hi ha en el sector sobre el sisplau. Gràcies per acceptar la invitació i a vosaltres per haver-nos invitat. Bueno, jo voldria parlar principalment de la problemàtica de la pesca molt en general. Jo no he sigut mai d'en Sant Clement i el que no faré mai serà parlar d'una cosa que no hi entenc prou. Per això amb en Lluís vàrem estar comentant-ho, parlaríem des de la perspectiva d'en Sant Clement, però de la problemàtica que tenim tots els pescadors, perquè crec que és molt igual la de tothom i també de l'en Sant Clement. I en Lluís parlarà, evidentment, més del tema d'en Sant Clement. En primer lloc, voldria felicitar la iniciativa de la Càtedra d'Estudis Marítims, també el Museu de la Pesca, de promoure aquesta jornada sobre el peix blau. La pesca d'en Sant Clement és, sens dubte, una de les activitats pesqueres més importants al nostre litoral. I, malauradament, amb la mateixa problemàtica de tot el sector pesquer. Amb un fosc esdevenint ple de dubtes i que no només porta al desànim, sinó que a més ha provocat l'abandó de l'activitat pesquera d'un nombre molt important de pescadors. En els últims 14 anys a Catalunya hem passat de 5.809 pescadors a 3.419 en 14 anys només. O sigui, hem perdut 2.390 pescadors i verdaderament no es nota com sembla que s'hauria de notar aquest esponjament de l'activitat pesquera. Evidentment hi ha moltes raons que ho porten, però això és una data concreta de com estem i de com anem. La flota d'encerclament catalana és una flota costera litoral artesanal que aglutina el teixit social de les poblacions costeres, d'empreses familiars, normalment d'un sol vaixell, en què hi treballen un o diversos membres de la família, empreses de tradició generacional amb descendents que esperen i desitgen continuar treballant a la mar. Un dels debats dins de la Comissió Europea de cara al 2013, pensem que tots els treballs de la Comissió sembla que el 2013 és una frontera per afrontar un canvi definitiu, doncs bé, aquesta gent s'ha posat al cap, i és important dir-ho i que ho tinguem clar, una divisió en què només es contempla dues flotes, una flota artesanal i una flota industrial. Quan parlen de flota artesanal, sempre surten els famosos 12 metres. És un tema que importa i que des de l'executiu del RAC estem treballant moltíssim. Perquè és evident que la pesca que practiquem a la Mediterrània, el concepte de pesca industrial no existeix. La pesca industrial la practiquen uns vaixells que no estan socialment arrelats al territori i que no són complidors de les seves normatives ni protegeixen els seus caladors d'on són nòmades. I a més, el volum de les seves captures res té a veure amb les captures que fem nosaltres al Mediterrani. A les diferents reunions del RAC del Mediterrani estem treballant junts amb el departament, conseller, amb totes les persones implicades, en aconseguir una definició de pesca costera litoral perquè no només la pesca sinó tot el sector primari estaria condemnat a desaparèixer en un règim en què només el mercat fixi els preus. Nosaltres mai en mercat podem competir en països on els sous malauradament són molt baixos o en països on el gasoil és molt barat. Jo comprenc a vegades quan dius això que hi ha flota d'arts menors que diu, home, evidentment vosaltres no sou d'arts menors, tenen raó, no podem comparar un arrossegador, per no parlar d'en Sant Clement ja, dels grans que tenim aquí a la Mediterrània amb un barco d'arts menors, però també és cert que aquest arrossegador està encara a molta més distància que un barco verdaderament industrial dels que pesca, que renova, gran sol, etc. De vores tinguem-ho clar. Nosaltres amb els horaris que fem en
encerclament, arrossegament, arts menors, no deixant de ser més que una flota d'arts menors, que seria pràcticament aquestes barques petites que ja es defineixen de per si soles, però que la resta de la flota no podrien passar mai de la vida amb la definició de més que pesca costera litoral. És important perquè actualment, dins de tota la pesca que està transferida pràcticament a Europa, es vol unificar molt de criteris i es vol legislar d'una manera única. Nosaltres que som pescadors sabem perfectament que això és impossible. No té res a veure la pescaria d'aquí, Girona, per dir algun lloc, o Barcelona, amb les Terres de l'Ebre, per exemple. Llavors, per tenir fer una legislació que serveixi des del Mar Negre fins al Mar Bàltic, passant per les nostres terres, és impossible. A tota la planificació cap a l'any 2013, la paraula més repetida és sostenibilitat del medi i del mitjà. Els pescadors pensem exactament el mateix i amb més causa, perquè vivim d'aquest medi i d'aquest mitjà. Però no oblidem que el factor humà és i ha de ser el més important. La sostenibilitat d'unes persones que han fet de la mà i de la pesca una manera de viure i que aportem a la societat una proteïna que no consumeix aigua dolça. Aquest serà un dels grans problemes en l'esdevenir proper de la humanitat, i que és un element bàsic en una dieta sana i equilibrada, fonamental a la dieta mediterrània. És cert que la nostra feina necessita una reestructuració. Això està molt clar. Això és evident. Aquesta reestructuració no pot continuar sent com la que estem patint en aquest moment, en què bàsicament, d'una manera encoberta i més o menys sutil, la gent no es guanya la vida, acaba plegant, i els que continuem pescant hem perdut la il·lusió de ser pescadors. Simplement perquè no guanyem un salari digne i perquè moltes vegades no se'ns té prou en compte. I sobretot patim una burocratització que moltes vegades està resultant asfixiant. Hem de participar com a sector en aquesta reestructuració, de la mà del departament i del món científic. Un món científic amb el que hem de mirar de tenir més contactes i tant ells com nosaltres apropar-nos a fi d'evitar que masses vegades arribem a conclusions molt allunyades. No és normal. Crec que els científics, evidentment, són els que saben tota la teoria i el procés, però que els pescadors, com diu moltes vegades el meu amic Antoni, encara que només sigui per al dia a dia de tota una vida d'anar a pescar, tenim un autèntic màster. No voldria que ningú se sentís al·ludit. Jo tinc molt bona amistat amb molts científics, sempre hem compartit els criteris, però a vegades, com te mous, per exemple, en el rang del Mediterrà, hi ha vegades que es criminalitza de la pesca d'una manera que no és normal. Hem d'aconseguir que més enllà del 2013 continuem tinguent fons estructurals dins de la política pesquera comú. Continuar com a necessitat bàsica el manteniment de les vedes biològiques. Fomentar els plans de gestió i anar a pescar euros en lloc de quilos. La viabilitat del sector pesquer ha de ser una qüestió de país, transversal. Va més enllà del propi sector. Fixem població al territori. Els nostres ports perderien una part molt important del seu sentit sense pescadors. És necessari apostar al sector extractiu, al món de la comercialització, cercant un major valor a la primera venda i sobretot recuperar l'autoestima del sector. Ha de ser un orgull ser pescador. Prou de reconversions encobertes. Si un sector no és viable, cal que ho sigui. I si no és possible, se l'ha d'ajudar a marxar amb una sortida digna. Res més, moltes gràcies. Sóc en Lluís Oreda. Molt poc us en coneixeu, sóc un major de la Conferència de Pescadors de l'Escala.
tasca del Sacrament, ja fa més de 30 anys que m'hi dedico. Sí, el meu pare, els meus oncles, els meus avis, només hem viscut a casa amb el Sacrament. No? Jo us parlaré des d'aquest punt de vista. Donar més una visió global del que ha sigut una mica la trellina, cap allà on anem i com s'està visquent ara, no? Des d'un punt de vista de pescador, sense masses dades, però amb molts efectes constatats. Si que veureu, diré coses que alguns no hi estareu d'acord, però estic segur que la majoria de coses, els pescadors que sou aquí, estareu d'acord. No? Sí que hi ha una cosa que a casa heu ressentit, i els que sempre heu estat en mar i us heu dedicat a la pesca i a casa vostra també, sempre heu sentit. Jo sempre he sentit a casa que el mar estava tot perdut, sempre. O sigui, us havia sentit a l'avi, ho havia sentit amb el pare, amb els oncles, i encara ara ho sento cada dia, no? Estem acostumats a viure amb això. Passa que ara, per moltes causes, doncs sembla que estem pitjor i quasi serà veritat aquesta vegada. En quant a l'evolució de la pesca d'encerclament, doncs, en casa de Catalunya, sobretot a la nostra zona, ve donada més per l'evolució tecnològica no pas per la variació en l'execució de l'art de pesca. El que vull dir és que la maniobra bàsicament és la mateixa, ha evolucionat molt poc, no? Però, si al principi les xarxes eren de cotó i ja van anar mans, l'operació del nylon va permetre que s'instal·lessin els lavadors, ja que la xarxa era molt més resistent. L'operació de gel va permetre que la comercialització s'estanés al pres i no depenés exclusivament de la conserva. En quant al llum que fem doncs, a l'encerclament, va passar des de la brasa, per junts de benzina, el carbur, el voltar i finalment les junts elèctriques. Però la tècnica de pesca sempre s'ha mantingut doncs, de la mateixa manera. Hi va haver un moment en què apareixen els aparells electrònics per la detecció de peix. Això que dona un impuls accelerat a la pesca d'encerclament, que potser hagués fet que haguessin quedat més enrere. I no sé si poder haguéssim anat més bé, no? El que ha passat amb l'encerclament és que provava els altres arts de pesca. El que vull dir és que la tecnologia va entrar en el seu moment amb força i no s'atura. Els vaixells cada vegada tenen més capacitat d'extensió any a any. La pesca d'encerclament ha tingut sempre molts alts i baixos. I no tant amb les captures, sinó me refereixo més en quant als preus. És increïble les oscil·lacions que han tingut els preus durant anys, que han fet que moltes temporades hi hagués un mercat de vaixells d'encerclament a l'alça i en molts altres moments a la baixa. Crec que la pesca, l'encerclament, és l'art més susceptible de les variacions que tinguin doncs, les captures o els preus de les mateixes. El que voldria dir doncs, és que un parell de campanyes bones salven una empresa, un parell de temporades dolentes l'enfonsen totalment. És diferent poder d'altres arts que poden aguantar una mica més. Aquí tot el que són, sobretot, de gastos socials, el que és la traïna és molt difícil d'aguantar-se, sobretot perquè quan van 12, 14, 15 homes a la seguretat social, el combustible, que sí que és menys d'uns 4 arts, doncs clar, tot això fa una cosa que fa més inviable doncs, d'aguantar que no pas altres arts. És la sensació que percebo doncs, de tot el que està passant. No? Ara m'agradaria parlar una miqueta del que estem fent al nostre país. No tant sols com l'encerclament, sinó amb tots els actes. No explico, perquè semblarà que digui una vegenada, però crec que ho crec fermament i que algun dia hauríem de mirar-ho. Si mirem totes les restriccions que ens hem autoimposat o que ens hem imposat, veuran que tenim una pesca molt i molt responsable i respectuosa amb els estocs que tenim. O sigui, parlant de l'encerclament, és increïble els esforços que s'han fet per tal de mantenir la sostenibilitat de la pesqueria. No cal dir que des de Catalunya hem sigut sempre pioners en tota mena de restriccions i que a poc la resta de mediterrani espanyol ens ha seguit. Vull dir que vam ser nosaltres que vam parlar de les primeres pedres i ja portem una colla. Vam ser nosaltres que vam exigir els 330 metres. Vam legislar la força olímpica. Hem reduït l'esforç pesquer en diverses hores. Vam començar amb els topalls de captures. En el seu moment van canviar les caixes i van aconseguir menys quilos, que allò va donar un impuls també molt important que ens deixava viure fins ara, segurament. El que vull dir és que la resta del Mediterrani europeu això no passa.
És una anarquia total, no es fa cap control per mantenir els tocs o per reduir la pesquera. Mentre nosaltres tenim topalls, per exemple, a la sardina, els nostres veïns agafen el que volen. Estem les dues flotes treballant allà mateix, per usualment de la flota francesa, del qual ens sabem molts uns pescant a la zona nord. A part que porten l'arc fins a 800 metres, que és el que els permet la comunitat europea, agafen tot el que volen. Però no ho estan fent els francesos només, ho estan fent els italians, els grecs, els croats. Tot això sense parlar de l'arc pelàgic terrestre, que és permesa per tot menys Espanya, gràcies a Déu, o d'aquells països europeus que encara pesquen en dinamita. I que tot i saber els nostres compradors, els continuen comprant el peix en total immunitat per part de totes les autoritats pertinents. Això és... Torno a dir que crec que des d'aquí a Catalunya i com que és Espanya, el moment de l'espanyol, la veritat és que és una cosa increïble el que s'està fent. Si mires, si vas a qualsevol país d'Europa i mires qualsevol descàrrega, mires els barcos com són, les fosques que fan, amb vores, amb bars, amb quantitats, és una cosa molt increïble, no? O sigui, per explicar-vos un cas, no? Tenim un palangre a l'escala que està passant per allà a Itàlia. I em truca i diu, què, com va la sardina per aquí? Diu, mira, que fan quatre sardines, diu, preu, així. Hòstia, doncs hauries de venir aquí. Hi ha més de 40 barcos, cada dia porten 1.500 caixes de sardina. Cada dia, no paguen un sol dia. Clar, veus això, sents això, esclar, doncs els esforços que fas tu sembla que quedin contrarrestats pel que fan ells. Ja, que fan ells, que això, esclar, vol dir el peix blau del Mediterrà, sempre s'ha dit, que té cap i cua, amb les pas que es quedin aquí, i que no, es corre, i una perica neix aquí pot aparèixer en una altra banda, suposo. Jo estic convençut que això passa a Espanya en tots els sistemes de pesca, i estic convençut que si tothom actués com nosaltres, la pesca del Mediterrà seria molt diferent. Que si és, que ens queden moltes coses a fer encara. Jo me'n recordo d'una de les últimes reunions que van tenir a Madrid a la Secretaria General de Pesca, en la que després de parlar vam quedar que es posarien un màxim de 500 caixes diàries de sardines i 1.500 setmanals d'anxova. Sempre ens deien, heu de fer-ho perquè això ens servirà a nosaltres per apretar el reste d'Europa, perquè també facin restriccions per aconseguir més ajudes, etcètera. Sempre és el mateix discurs que ens donen a Madrid. La veritat és que no sortim absolutament ni això ni res, totes les excepcions. Ei, per què he fet? Perquè puguem anar a Europa amb la cara ben alta. No ens en foten ni punyetero cas, per dir-ho d'una manera. I vull insistir altra vegada, jo crec que nosaltres fem les coses bé i que ens falten moltes coses encara perquè anem més enllà encara. Però si la resta no ens acompanya, totes les excepcions que fem beneficien a la resta i nosaltres, i en som conscients tots, som els futurs. Ja n'he parlat una mica, però voldria parlar d'un dels problemes més grossos que tenim la pesca, que certament crec que tots els pescadors, o tots els tipus d'arts, en general, que és la comercialització. Ni en sabem, ni sabem el per què, ni com avui val, ni demà no, ni perquè segons els dies alguns pots val més que altres, jo què sé, som uns ignorants en tot això, no? I no sabem el que hem de fer. I ens abandonem els compradors a que facin el que ells vulguin, no? I amb el que respecta el peix blau, crec que no hi tenim gaire res més a fer. Què vull dir? A veure, sóc el primer a pensar, que he pensat moltes vegades, i dic, ostres, me'l vaig a comercialitzar jo, no? Però a veure, tu te presentes allà en una barca, porta 400 caixes, que són 4.000 quilos de sardina, si no tens capacitat de congelar, que ja veuríem si dins el que és un rendiment adequat, has de vendre un peix fresc, en un parell d'hores, no pots tenir aquest peix fresc 3-4 hores i llavors treure'l. Has de tenir la capacitat suficient. Jo crec que nosaltres amb el peix blau ho tenim molt complicat per la quantitat de peix. Imagineu que tot el que nosaltres pensem fer o així i t'ajuntes 3 o 4 barques i te presentes amb 30 tonelades de peix i l'has de fer el... de treure'l ja. En dues hores, és molt complicat, s'hi ha d'entendre molt bo. Jo sóc el primer a pensar que cadascú a lo seu, jo haig de pescar i el comprador ha de comprar i vendre. Això també sóc però hi ha vegades que no se suporta això. Però el que molesta més, i és els que fa mal a tots, tant els veïns com els altres arts, és la gran quantitat de peix que puntualment entra de fora. Hi ha dies que et penses que el teu peix
resta d'Europa ja té la competència feta, i el teu peix no val el que hauria de valdre. És quan torno a dir el que ja he dit, que ja sou conscient de la lliure competència i de la lliure circulació de productes dintre de la moneda europea. Però jo crec que no vull cap peix que no sigui pescat en les mateixes condicions que cap peixell espanyol. I això hauria de ser una premissa bàsica de lliure comerç. Si aquí està prohibit el pelàgic, no entra un peix pescat en un pelàgic. Si aquí tenim 330 metres, no ha d'entrar cap altre peix pescat en un arbre més gran. I si aquí pescant 5 dies a les setmanes, no entra cap peix pescat dissabte i diumenge. I com això amb altres, normes que tenim. Jo crec que això es podria demanar. Us imagineu per un moment que nosaltres es portem sense la seva normativa? I si nosaltres aquí que fem un peix, que fos al revés, que allà estigués prohibit el pelàgic, penseu que els francesos acceptarien que nosaltres portéssim un peix pescat en pelàgic allà? Jo crec que tornaríem a començar amb la crema de camions i tot això, si protestaríem el seu, perquè jo crec que és un dret que tenim. Ja ho sabem que hi ha lliure comerç i lliure competència, això tal, molt bé, però això no és lliure competència, això és anar contra nosaltres, contra la paret. Bé, jo crec que per aquí seria un problema si es podria arreglar alguna vegada. Jo volia parlar-vos també d'una entre cometes il·lusió que crec que tots, certament hi ha altres arts, ens donaria vida durant una bona quantitat d'anys. Us dic que creiem molt fermament i que és, tan sols a nivell de Girona, poder unificar les subhastes. Això vol dir centralitzar la subhasta de tot el país de Girona en un sol lloc. Jo m'imagino, per exemple, poder posar per allà a Girona o així, que poguessin tenir allà la subhasta. I poder fer una subhasta contínua. Continuada no vol dir que se ven a les 7, a les 8 o a les 3. Es ven tot el dia a mesura que van arribant al peix, no? Què aconseguiríem amb això? Tots els compradors concentrats allà, compradors de tot arreu, amb un sol intermediari, ho tenen tot. Aquí estem fent, sembla a vegades que anem contra el mercat, no? Són a Girona 6, 7, 7 subhastes, no? 7 subhastes, cadascuna pel seu compte, cadascuna tenim el seu comprador, un comprador gros, ha de tenir un comprador a cada banda, ha de tenir els seus avals a cada compradia, el seu comport en termes d'infraestructura i logística, les cofradies, doncs, tenim 7 gastos independents, cada un té el seu gasto, i jo penso que tot això unificat, jo crec que encara aconseguiríem tenir un plus que ens donaria una mica de vida encara 7, 8, 10 anys. Això que ens donaria vida, que llavors hauríem de fer altres coses. Llavors encara hauríem de fer altres coses, no? També us voldria parlar d'un altre tema altrament important que sigui preocupant pels pescadors d'encerclament, que és la no convergència amb la comunitat científica, que parlarà més tard i que ens dirà que tot és corrupt. És així, sempre diu que està tot perdut. M'hauria de començar a parlar d'aquest tema a partir dels que es va passar l'any passat. El mes d'octubre presenta un informe encarregat pel DAR, el Departament d'Acció Rural, aprofito ara per dir que és el Departament d'Acció Rural, que cada vegada sembla que més que és això, ja que va fer desaparèixer el nom i, sincerament, crec perquè ja no ens importem el que tocaria. En aquest estudi se'ns explica que es havia fet l'estudi d'ous, no?, de Cadarós, i que, bueno, que la producció dels anxoves era tan petita que es porta quasi a l'extinció d'espècies si no es prenen mesures dràstiques. En aquells moments que ens explicava això, les embarcacions ens exponen de tot el Mediterrani espanyol, perquè estàvem tots en contacte, trobàvem cria com mai havíem vist. En tota la història de molts que feia temps que treballàvem amb la cria, deia que no havien vist mai tant. Tanta cria. De veritat, els que van ser a la reunió i ens dedicàvem molt certament, ens miràvem i dic, però què passa? Què passa? Perquè no pot ser. Si tot passant no hi havia nou, com pot ser que hi hagi tantíssima cria? Jo estic que els científics no tenen mitjans econòmics per poder estudiar tot i no poden fer un seguiment continu. Aquest és clar. Jo crec que fa un gran error el que tenim que poder. Necessitaria menys ajuts per una cosa i que es dediqués més ajuts a la comunitat científica. Poder tocaria, poder és el que tocaria, no?
necessitaria algun científic que m'expliqués, perquè l'any passat, segur que la zona nova, la zona forel, van deixar a l'estiu de pescar molt enxoc, hi havia, que era de 40, 45, 50 grams, no aquest any, l'any passat, a l'estiu, la temporada, perquè no valia, no tenia preu, i en canvi teníem la sort, teníem sardina per cal tot, i així, clar, i anàvem per la sardina perquè valia el doble, el triple i el doble que van sobre. Que ell ho van deixar. Entès, aquest any no hi ha hagut en tot Catalunya ni un anxova per la sal. A veure, si deixem tot ple de peix petit, si a l'estiu passat deixem anxova que quasi té la vida per la sal i que si l'haguessin trobat aquest any hi ha sigut peixos de 32 que hi ha sigut extraordinari. Què passa? A veure, algú on nosaltres suposo que és molt difícil tot ho expliquem. La salut va ser unitat científica. La salut us explico la teoria d'un pescador gran i que poder és aquesta. Sempre s'ha dit que el Mediterrà és un mar pobre plàncton. Sempre s'ha dit, no? Què passa si hi ha massa peix d'aquest i resulta que menja, menja i no creix perquè no té prou aliment? Pensem el que ha passat de 20 anys cap aquí, no? 20 anys cap aquí, a veure, hi ha hagut l'aparició d'unes pescaries que no hi eren, que no han muntat l'esforç pesquer a Marius, un palangre, el palangre era molt mins, van sortir flotes de palangre, aquest palangre, el Marius, que era el gros, que no menjava allò de peix blau, el sabre no n'hi havia pràcticament, no s'agafava, s'han fotut unes matances, no parlar de la tonyina i del peix espasa, que quasi ningú passarà a l'extermini, carai. Una tonyina mitja una bestiesa, tots aquests peixos que eliminats, més les restriccions que ens hem fet així, el que hem fet nosaltres és passivals amb el peix blau, si ho mirem bé. Si mirem la foto que hi havia abans, les captures que hi havia abans, més les tonyines, més el lluny, més el sabre, més això, per alguna banda hauria de sortir el peix blau. De fet, ja hi era, el que hem deixat, sobretot la zona nord, ja no paro de més a Garbí perquè diuen que no l'hi troben ara, però... Tot l'any al Montalló no s'ha pogut anar-hi, no perquè no hi hagués peix, perquè tot és cria. Tot és cria. I milles, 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 i milles. I ara m'han deixat plat a la veïna de Roses. Quan tornem a sortir, tornarà a ser així d'aquesta mida. Poc hi ha manides, poc ens creix. No sé, algú ens hauríem de plantejar-ho i... i reflexionar-ho, perquè si no, no anem bé. Aquí ens falla alguna cosa, ens falla alguna cosa. No és només que nosaltres, que tot és que nosaltres sobreexplotem la mar, que sigui això, que sigui l'altre. Hi ha alguna altra cosa, no. No quadren els números. Els perdons són quatre. M'agradaria aquest punt parlar una mica i per sobre del que portem els pescadors catalans dintre el conjunt dels del Mediterrà espanyol, per no parlar d'altra zona. Dic tot i moltes vegades, no? Que ens costa molts i molts diners i disgustos ser catalans. Ho vull explicar una mica. Durant una colla d'anys, set del primer... com es deia, el FEO, els deien? El primer, set anys, ara els heu fet, però has de... Set anys, set... IFOP. Ah, l'IFOP. Set anys d'IFOP i ara s'han de fer. Els catalans hem estat discriminats en quant als ajuts de la comunitat. I els que hem patit més, i de molt, han sigut els esclaments, us dic per què. Ja que els vaixells d'encerclament s'han pogut moure per tot el litoral espanyol, quasi per us redimir, hem tingut que patir durant molts anys, com venien aquí a Catalunya, vaixells equipats infinitament més que els vaixells catalans, tinguent-nos de sentir que aquests vaixells no els havien costat tot. Això és cert, no us enganyo. I sobretot l'any passat, per cert, per desgràcia, vam fer una vaca amb nosaltres i hem parlat amb la dia, i el gol que vaig sentint allà, jo no en sabia de res. Gent que no s'havia costat un duro al barco, eh? I és més, un que li va sobrar a 20 milions de pessetes després de fer el barco. Aquests ja eren aquí. El que fa són el volumí, que tenen això, es quedinen allà, la mort de Déu, que quan han de venir a fotre aquí, això és competència desleal a casa meva. Què passaria si fos al revés? És que, no sé, sempre penses en això. Clar, per això us dic, no? Però segur que els que hem patit més han sigut els de l'encerclament, no? Clar, i quan no estan aquí, llavors a casa seva agafen peix i el seu peix competeix en el nostre mercat. I això no és agafat amb les mateixes condicions, això no és treballar amb les mateixes condicions.
col·lecció, no?, dintre els programes que tenim. Aquí també hi ha un altre tema que es preocupa, aquest sí que es preocupa a tots, i que cada dia és més pelut, i que sembla que per molt que es faci no hi ha res a fer, no? És tot el tema que ja hem escolat una mica de la burocràcia, documentacions, aparatos, despatxos, rols, això jo, la veritat, m'estimo més el govern quan acabem parlant amb vosaltres i jo col·laboro, però jo diria massa disbarats, eh? D'això és per dir disbarats, perquè no sé el que volen, Podem, que ens ho diguin i ja està, no? O que ens ho diguin i ho podeu, i d'això és perquè tinc quatre barquets per poder dir que Palamós és una vila marinera o les Caves una vila marinera, i ja està, i ho podran dir, els turistes veuran tres pescadors allà amb una barqueta, perquè és que sap el que vulguin. Ara és impossible. Aquest any encara s'ha inventat una carta, hem de pagar 50 euros per una estació de ràdio, que és un document que hem de tenir a bordo, no ara? A l'ordenador. I llavors vols embarcar algú i no pots? Què estem parlant? Ens ho diguin clar, paguem. Paguin i llestos. Tot el que he explicat, podríem parlar del futur. Que ha de tenir l'encerclament. Amb el que he dit fins ara, podria semblar que vegi el futur nefas per l'encerclament. Jo crec que és tot el contrari. Fa uns anys que veig més peix que mai, sobretot cria. Jo vaig preguntar a científics que em diguessin si aquesta cria que veig creixerà o es morirà. I em va contestar que no tenia per què morir, sé que hauria d'anar creixent. Però en quant a la pesca i pel que veig, estic tranquil per aquest aspecte. Jo penso que pel que es veu hem de tenir durant anys de peix, perquè sabeu com que cria, com ja us he dit. A partir d'aquest moment, llavors podem parlar del que són els preus del peix i la seva evolució. Crec fermament que hauríem d'anar pel tema que us he explicat, si anem pel tema d'ajuntar totes les subhastes a Girona, ens donen un plus que per mi seria equiparable amb el plus que us recordeu com ara canviar les caixes. El canviar les caixes, pràcticament, en el peix blau, pràcticament ens va doblar el rendiment. Jo crec que